Bon dia a tothom. Benvinguts. Benvinguts a la taula rodona l'humor en moments de màxima tensió en els equips sanitaris. Abans de deixar pas als convidats que tenim, companys de molt de prestigi, com no pot ser d'una altra manera, m'agradaria agrair a Pallapupes la invitació a moderar aquesta taula, més en un context tan complex com el de la pandèmia. Molt ràpidament m'han demanat que faci un petit enquadre d'aquesta taula, aportant dades de l'atenció que des dels programes de la Fundació Galatea estem atenent a tots els professionals de la salut, els professionals de l'àmbit dels serveis socials i també de les residències i establiments que atenen a gent gran. Aquest programa el vam posar en marxa el mes de març i gràcies també a l'impuls de la Fundació La Caixa l'hem pogut estendre a totes les professions de l'àmbit de la salut i serveis socials de tot Espanya. I la Fundació Galatea, pels que no ens coneixeu, portem més de 23 anys treballant amb la salut mental i els problemes d'addiccions que poden tenir els professionals de la salut. En aquests moments estem atenent a uns professionals que són els nostres pacients. Són uns pacients que atenen a altres pacients. Alguns d'aquests pacients que atenen estan contagiats per la Covid-19, a d'altres que cal veure si ho estan o no, i altres que en molts casos han deixat d'atendre momentàniament per atendre els primers, els que estan més relacionats amb la Covid-19. Els professionals de la salut, dels que estic ara aquí acompanyat també, són professionals amb una clara vocació d'ajuda i d'entrega en els altres. Estan educats, esteu educats, estan educats, programats per atendre els altres. Molt menys programats, molt menys educats per cuidar-se en ells mateixos. I fins i tot la informació que tenen i els coneixements que tenen per cuidar els altres a vegades no són suficients per cuidar-se a ells mateixos. En una situació com l'actual, en aquest context de la pandèmia, el que ja sabíem abans de la pandèmia, que és que la percepció de mala salut mental dels professionals de la salut era superior que la de la població general, ara això s'ha accentuat encara més. Aleshores, el que jo us vull donar molt ràpidament són 4 dades, números, sobre aquests professionals que estem atenent. Bàsicament, nosaltres estem... Aviam, que em sembla... El 6, el 30, el 15, 3, 61.533. Toni, que ens ha tocat! Ens ha tocat! Vaig a preparar tot! Bueno, ja ho veiem, quan es tracta de donar números, també podem fer una mica utilitzar els números. Bé, en aquests moments, a data d'avui, ja són més de 2.000 els professionals que hem atès entre intervencions psicològiques a nivell individual a través del telesuport psicològic, a través del teleapoyo psicológico, com també a través d'intervencions col·lectives, tant en grups terapèutics com també en intervencions en equips interdisciplinars. A nivell individual, cada professional dels que hem atès han tingut una mitja de 4 sessions d'atenció psicològica d'entre 30 i 40 minuts cadascuna. El 57% d'aquests professionals que hem atès, un cop els hem donat 4 sessions d'intervenció, els hem pogut donar, diguéssim, entre cometes, una alta terapèutica i la resta encara necessiten seguir-se atesos a través del mateix telesuport psicològic o també d'altres nivells d'intervenció, fins i tot quan és més complexa, també atenció psiquiàtrica. El 86% dels professionals que hem atès han estat dones, fonamentalment perquè les dones ocupen la majoria de professions de l'àmbit de la salut, hi ha més dones que homes, i també perquè les dones, en termes generals, i també les dones professionals de la salut, tenen menys dificultat en demanar ajuda i demanen abans ajuda quan no se senten bé que els homes professionals de la salut. La mitja d'edat són 43 anys, el 37% són metges metgesses,
el 33% són infermeres, l'11% són auxiliars d'infermeria, el 47% treballen a l'entorn hospitalari, el 22% treballen a l'entorn de l'atenció primària i el 10% treballen en residències o en establiments sociosanitaris vinculats a la gent gran. Aquesta seria, diguéssim, la fotografia en aquests moments del perfil d'usuaris professionals de la salut que estem atenent en aquests moments. Ho estem fent a través del telèfon 900-670-777, 900-670-777, que és la porta d'entrada al telesuport. Aquesta atenció que donem a través del telesuport psicològic ho fem a través d'una plataforma telemàtica tancada, segura, que permet la relació terapèutica entre els professionals que estan patint i els nostres psicòlegs, psicoterapeutes, com la Mercè Nomen, que avui ens acompanya. Jo em quedo aquí, havent donat aquesta fotografia, i dono pas a la presentació dels nostres 3 companys que desenvoluparan els continguts d'aquesta taula. En primer lloc, el doctor Robert Guerri, que és metge adjunt de malalties infeccioses i cap de la unitat d'hospitalització Covid-19 de l'Hospital del Mar. Robert, quan vulguis. Molt bon dia. La veritat és que és un honor poder estar aquí amb vosaltres avui. Francament, em feia il·lusió participar en això perquè realment el que hem passat aquests mesos, i crec que saber el que s'ha passat aquests mesos des d'un punt de vista del personal sanitari només ho saben els que realment ho han viscut des de dins, resulta difícil d'explicar això i en tots aquests mesos l'humor i sobretot l'intentar buscar maneres de trobar-se i d'estar bé ha sigut fonamental per poder sobreviure. I jo crec que el fet de poder compartir aquesta experiència, poder explicar com ens hem sentit i quines formes, quins mecanismes hem intentat buscar i trobar per sobreviure en aquests mesos és important. Jo, crec que la forma més senzilla de fer-ho és potser explicar la pròpia experiència, no? I jo he viscut això des de dos perspectives diferents. La primera és com a personal sanitari, des del primer moment en què això començava a augmentar i començàvem a veure què és cap a on anava tot això i el que se'ls venia a sobre. La primera reacció és una reacció adrenèrgica, és una reacció de força i de vinga, cap endavant, no? I de fet no hi penses gaire en res més que en el que tens al davant, el que t'has d'enfrontar i el que has d'intentar treure a sobre. I de fet, això és el que tots vam fer en el primer moment i la resposta va ser, jo crec que espectacular. El problema és que, clar, una cosa és una resposta adrenèrgica, intensa en un primer moment i l'altra és mantenir-ho en el temps, no? I aquí és on, i parlo, ja dic, a nivell personal, el que significa des d'un punt de vista de la teva vida, els teus plans, el teu treball, la teva feina, que de cop i volta ha deixat completament d'existir. Vull dir, tot el que tu estaves vivint, tot el que tu, les idees que tenies, els projectes que tenies, les coses que tenies, de cop i volta... De cop i volta van desaparèixer. I precisament en coses com aquesta... Compte que no caigui. I precisament en coses com aquesta és on et dones compte que l'humor i sobretot l'intentar tenir un punt d'escapament és fonamental. I és bàsicament això el que, de fet, per mi és una de les lliçons apreses dins de tot això. El fet que sí, que hem de ser molt conscients de les nostres forces, hem de ser molt conscients cap a on anem, però hem de ser conscients que ens hem de cuidar i una de les maneres de cuidar-se és l'humor, i és el fet de poder buscar, de poder d'alguna manera trobar una manera de fugir dels problemes. I fugir dels problemes no vull dir evitar-los, sinó vull dir, jo, per exemple, després dels dies que estaven passant, que ja dic que eren dies horribles, amb ingressos i ingressos, problemes i problemes, persones a cada qual entrava per la porta més greu,
al que al final buscaves el teu punt d'escapament, no? I el punt d'escapament era això. Jo arribava a casa, per exemple, i 20 minuts, mitja hora, em buscava una sèrie, buscava alguna cosa que realment em fes riure, si es podia, que realment no es podia. Però, per una banda, evadir-te del que estaves vivint i et permetés d'això. I això, en aquell moment, ja em va fer reflexionar del que això realment devia de significar també per a una persona que en comptes d'estar en un costat estigués en l'altre. I per això us deia al principi que ho vaig veure des d'una segona part perquè vaig tenir una família molt propera, ingressada i, a més, en una situació molt greu. I el fet que quan entraves a veure-la i veies com estava i, sobretot, el fet de poder somriure-la, de poder fer-la, estic parlant de la meva àvia, per exemple, i del meu avi, de que poguéssim somriure, de que poguéssim, per un moment, oblidar-se de la situació en la que estaven vivint o la situació que tenien i, d'alguna manera, evadir-se la mateixa evasió que jo buscava a casa, doncs, et donaves compte que realment era molt positiu. Jo crec que és una de les lliçons que jo crec que ja ho sabíem, però que veure-ho amb la pràctica, em trec això ara que estic sol, veure-ho en la pràctica és realment emocionant. Crec que hem passat moments difícils i potser ens queden moments difícils, però si de tot això al final ens podem emportar que estar més junts i veure que l'intentar fer el del costat, fer-li la vida una mica més agradable i ajudar-lo que se senti una mica millor mitjançant l'humor, crec que és una bona lliçó apresa dins de tot. Moltes gràcies, Robert, per la teva aportació i jo agraeixo especialment perquè parlar en primera persona en aquesta taula jo crec que és especialment interessant. Podem ser capaços d'ajudar a sentir el que tu vas sentir. Dono pas a la Núria Palau, que és coordinadora assistencial del bloc quirúrgic central Hospital Sant Joan de Déu. Núria, quan vulguis. Hola, bon dia. Primer de tot, un plaer estar aquí. Soc pallacupera des de fa molts anys. Soc molt fan d'aquesta organització. Vaig créixer com a infermera treballant aquí a més al costat. Jo recordo quan vaig començar a treballar aquí, vaig començar a treballar als hospitals Sant Joan de Déu, a cirurgia ambulatòria. Els nens entraven a quiròfan com amb una por, amb una ansietat, perquè més que res perquè són nens i és un món desconegut. I les mateixes infermeres ja fèiem, el cantar, coses que una infermera, que tu la veus més sèria, més així, doncs ja ho fèiem. I el primer cop que jo vaig començar a interactuar amb els pallacupes, jo pensava, ai, Déu meu, que entrarem un pallasso dintre del quiròfan. No va passar res de temps que vaig pensar, no vull entrar a un quiròfan si no tinc un pallacupes al meu costat. Era com la visió que fa tot el personal, de cosa desconeguda, de dir com entraré amb un pallacupes, que no és un personal sanitari a dintre d'un quiròfan, i com canvia la visió quan veus que tant l'equip sanitari com el mateix pacient ho viu i ho necessita, perquè per nosaltres veure que un nen entra riguent, cantant, sabent el que és una mascareta, sabent el que és bufar, sabent que el que li anem a fer no té dolor, que simplement li posarem, i nosaltres poder treballar amb aquesta tranquil·litat, és que no té res a veure com estar sense ells. En aquests moments més de Covid i tot, que vam tenir que replantejar-nos qui entrava i qui no entrava, mira, tinc visita, tu, i jo sense biquini. Buenas, hola, què tal? Tot bé? Això és que no és el mateix. Pots tenir un moment d'estrès, un moment d'ansietat perquè estàs aquí. S'apareix el teu amic i ja el tens aquí al costat. Mira que ara fa de sincronitzada. És el que us deia, que en aquests moments que et planteges qui pot entrar, qui no pot entrar, qui sí, hi ha punts que són imprescindibles, perquè si li ajuntem l'ansietat, li ajuntem el Covid, li ajuntem que no hi ha els papes, li ajuntem que tot, i els hi treus els pallacupes, els hi treus aquesta part de distracció, de baixar d'ansietat, és com a nosaltres, almenys com a personal sanitari, se'ns fa molt difícil.
Jo durant molts anys, el que us deia, vaig fer assistencial, després ja vaig ser la coordinadora i vaig ser coordinadora de cirurgia ambulatòria, del lloc on havia començat. I jo en cap projecte que vaig començar mai em plantejava que un pallapupes no estigués al meu costat. Tant a la sala com en fer assistencial directe sobre el pacient. Era com una part meva de l'equip. Una de les coses més boniques que jo recordo, i ja així ja finalitzo, és quan jo començava, treballava, era molt jove, molt més cara, fa molts anys enrere, i m'assentava en el relax amb els dos pallapupes que venien. I en aquella època, Helocatila, l'aspirino, tots aquests, ens assentàvem allà i miràvem els pacients. I dèiem, mira, tenim aquests d'aquesta edat, aquest no. Jo els comentava, mira, jo he vist que aquest té por, o aquest diu que les fotografies li agraden i li feien l'espectacle, o quina cançó li agradava. I com fèiem, com un matí, fent un debriefing, perquè en el fons fa 16 anys això no es feia, però fèiem debriefings juntets i com ens plantejàvem tots els pacients i com sortia un matí que de veritat la gent sortia rient, no ploraven. I això per mi és un orgull i un plaer. I seguiré sent pallapupera molts anys més. Moltíssimes gràcies, Núria, i també per haver plantejat la teva intervenció també tan en primera persona, tan testimonial i tan retrospectiva, perquè com a pallapupera ens has donat, diguéssim, aquesta perspectiva que segurament altres, jo com a mínim, no tenia. I jo crec que ens has encomanat bastant aquest esperit pallapupero que tu tens molt integrat. Vaig a donar pas a la Mercè Nomen, que és psicòloga sanitària i és col·laboradora de la Fundació Galatea, és una companya directa, en aquest cas, de la Fundació. Mercè, tens la paraula, sisplau. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Com els meus companys, és un plaer poder estar aquí. Quan em van dir, Mercè, vols participar en aquesta taula, vaig pensar, fantàstic, no? O sigui, jo sempre penso que l'humor és una bona eina, que és una bona estratègia, però, dic, quins fonaments tens? És simplement el que tu perceps i el que veus a les persones del teu voltant, als teus pacients, a les persones que atens. Llavors, us diré la veritat, vaig anar a buscar una mica de recerca i pensava dir-vos una miqueta el que sortia, però veient els meus companys quan han participat, ho deixo fora. Important, coses que he anat seguint, el testimoni de la taula anterior d'en Fabrizio, o sigui, l'importantíssim que és l'humor. Realment ha sigut un testimoni que a mi m'ha cridat molt l'atenció. També una altra cosa que ha dit en Xevi, el pare del Pau, que és un catalitzador, i és veritat. En moments en què estem supertensionats, que estem superangoixats, que no trobes un moment d'escapatòria, el riure, en aquell moment te pot ajudar moltíssim a poder gestionar tot això, a poder deixar sortir aquest estrès, aquesta tensió. Després també, lligant una miqueta amb el que deia en Robert, és veritat, o sigui, els sanitaris heu estat amb un estrès agut sostingut en el temps que no és l'habitual. O sigui, sí que esteu acostumats a tenir uns pics d'estrès molt grans, però fem la pujada, després fem la baixada i podem recuperar. No ha sigut així, o sigui, heu estat mesos amb un estrès enorme i ja no només això, sinó és que no heu pogut arribar al nivell basal. Ui, perdó, No sé, tinc algú per aquí? Bé, doncs el que us anava dient. Aleshores, què passa? Que no ens podem recuperar? Perdoneu. És que tinc aquí la sarampiona que realment no sé què està fent. Quanta sorpresa! Sarampiona! És el teu cumple, no? No! No. Però jo si vols el celebro, No és el teu cumple? No. Què fem? Me'n vaig. Perdó. Adéu. Ja tornaré. Sembla que s'ha equivocat. Aviam si descobreix de qui és el cumple avui. Perquè no és. Bueno, com us anava dient, el tema és aquest, que heu tingut un estrès sostingut, que a més, amb totes les circumstàncies i tot el confinament, tampoc heu tingut vies per poder anar deixant sortir aquest estrès, tema d'activitats físiques, o sigui, totes aquestes coses han quedat com molt cercenades en aquest.
Que se'm desmunta la sarampiona, perdoneu. Llavors, segueixo, aviam. Doncs el que es comentava, aleshores, el tema quin està? Que l'humor, el riure, en aquest moment, pot ser una mica aquesta vàlvula que us permeti anar eliminant o baixant aquesta tensió. I és realment el que es percep. M'ho trec ja, que la sarampiona ja m'ha abandonat. Llavors, coses importants, hi ha més coses com la que deia també el Robert en aquest cas. Heu sobreviscut, i és veritat. O sigui, ha sigut una situació dura, mantinguda, no us heu pogut recuperar gaire i heu tornat a estar una altra vegada aquí dalt. Llavors, potser ens hauríem de plantejar que els pallapupes estiguessin a tots els hospitals de manera més fixa, per ajudar també a gestionar en aquestes situacions. Què més? També m'he apuntat una miqueta el que deia la Núria, que ajuda amb els pacients. Jo crec que aquesta situació, quan estan tan tensos, que pugui haver aquests punts de riure, d'humor, destensiona i facilita la feina. Llavors, què puc dir així ja, per concloure, que no em vull enrotllar gaire, és una estratègia que s'ha de tenir en compte. O sigui, des dels psicòlegs fem molta insistència o insistim molt en el tema de l'autocura, de que us cuideu, de que realment sou un perfil cuidador, amb el qual normalment vosaltres us cuideu menys, esteu per tothom i vosaltres us deixeu una miqueta descuidats en el sentit de poder dedicar-vos un temps, que a vegades ja sé que és difícil treure, però és important, i que ho podeu tenir com a estratègia, a part de totes les que ja sabeu i que us puguem dir tots nosaltres. I crec que més o menys, havent fet així una mica de canviar tot el que tenia més o menys previst, és el que us volia dir. Moltes gràcies, Mercè. Semblava que tu miraves una miqueta més, lògicament, des de més distància, no tant des de la primera línia com la Núria i el Robert. Està bé una miqueta aquesta altra perspectiva. Aprofito per fer un apunt. Els psicòlegs psicoterapeutes que estem treballant en aquesta atenció emocional, en aquest telesuport psicològic, a les 2 setmanes d'estar funcionant el telesuport psicològic vam decidir crear internament una línia d'autosuport per nosaltres mateixos. Perquè amb tots els missatges, la informació que rebíem dels professionals de la salut que estàvem atenent, ja copsàvem una transcendència molt gran i vam decidir també aplicar el que nosaltres estàvem promovent, és a dir, fer un mecanisme d'autoprotecció per el que podia venir. Arribats a aquest punt, i agraint-vos novament i reiteradament les vostres aportacions, jo crec que podríem obrir un espai d'intercanvi, de debat entre nosaltres. Tenim encara uns minuts. No sé si entre vosaltres us voleu fer algun plantejament. Jo sí que tinc tota una llista de coses que m'agradaria compartir amb vosaltres, però abans primer us deixo l'espai per si entre vosaltres ho voleu fer-ho. Desenfundo, doncs. Fixa't, abans el Robert ha parlat de cuidar-se. Jo ara em posaré una mica seriós, perquè jo crec que avui el professional de la salut, pel professional de la salut, cuidar-se no és una opció. És un imperatiu ètic i deontològic. És a dir, si ell no es cuida, no pot cuidar. I en un moment d'escassetat de professionals de la salut, en el cas dels metges és molt clar, el fet que quedi un metge fora del circuit, tingui que agafar la baixa i no pugui fer la seva feina, realment és un drama. Amb un recent estudi que hem fet nosaltres a la Fundació Galatea sobre l'impacte del Covid en els metges i metgesses de Catalunya, vam veure que hi havia un 24% dels metges i metgesses que s'havia plantejat deixar la professió i que d'un 2 a un 3% tenien la decisió presa de deixar la professió. Aquest 2-3% que podrien deixar la professió són centenars de metges. No ens podem permetre aquest luxe. Per tant, cuidar-se no és una opció, és una
obligació, és un imperatiu ètic i deontològic. I els metges i infermeria, per exemple, i altres professions, si reviseu el vostre còdic deontològic, us obliga a fer-ho. La paradoxa és que no esteu preparats ni esteu formats moltes vegades per cuidar-vos. I aquest és un dels temes que hem d'intentar poder resoldre. No sé què en penseu sobre aquesta situació. No sé si vosaltres sou conscients i sou capaços de tenir clar què és el que esteu fent en aquests moments per cuidar-vos. Bueno, de fet, si puc parlar... Endavant. És el que jo estic d'acord amb això, el que passa és que és complicat perquè, sobretot, quan estàs en una situació com la que hem viscut, que és una situació aguda, molt estressant, molt adrenèrgica, no? És difícil. Tires una mica, et poses una mica cap endavant i no penses en això, no? És ara quan realment, quan la tensió aquesta disminueix o trobes una mica més, que dones compte de la importància. I una de les coses que per mi ha sigut important, o és molt important, i crec que dins dels... Crec que durant aquesta crisi jo crec que s'ha vist molt més, el que succeeix dins de les parets dels hospitals, entre el personal sanitari, és molt important. I el fet d'equip, de pertinença, no? Jo amb els meus companys i companyes, sobretot de metges i d'infermeria, crec que fem equip i crec que això, el sentit de comunitat i el sentit una mica d'intentar animar-te uns i d'altres, això té molta importància. És a dir, hi ha un component individual del qual estic totalment d'acord, però hi ha un component també de comunitat, i quan dic de comunitat, que jo crec que això de vegades, en el dia a dia, prescindim una mica, perquè cadascú anem a la nostra i tal, i jo crec que en situacions com aquestes demostra la importància del fet de la comunitat, i jo crec que això s'ha d'enfortir. Jo volia afegir que jo crec que hi ha dos punts, no? Jo, per exemple, sempre penso, ja ho faré després, ara haig d'acabar això. O sigui, jo tinc el doble, no? Jo porto el portaequip, suposo com al Robert li passa el mateix, jo penso en el pacient, penso en el meu equip i després penso en mi, no? És com, ja ho faré després, perquè sempre, com a cuidadors que som, o sigui, jo crec que és una cosa que la teva ment no li pots treure i sempre penso primer ells, primer els altres i després ja jo. I quan tu arribes a tu, ja estàs tan cansat que ja... Massa tard. Ja vas tard, però mires enrere i dius, bueno, almenys el primer està bé, el segon està bé i jo ja m'arreglaré. I sempre vas així. I després l'altra part que tenim, crec que hi ha un sentiment com de culpabilitat, a mi em passava, no? En els moments més estressants d'aquí, que ens vam canviar horaris, vam portar adults a un hospital pediàtric, o sigui, coses que en menys de ja, o sigui, jo recordo una trucada de dir-me en menys de 4 hores has d'haver muntat un centre on hi hagin adults o un lloc on hi havia pediàtrics, no? Aquest estrès que hem viscut tots. Si en algun moment d'aquests hi havia algun moment de relax o de riure, hi havia com un sentiment de culpabilitat, no? De dir, hosti, com puc estar o riguent o fent un comentari o una broma, que és totalment necessari per l'equip en el que treballem, perquè és que és necessari. I hi havia aquell sentiment de dir, hòstia, com en aquest moment així puc tenir o podem tenir un moment de relax, de riure o fer, no? I era com un xoc continu de dir, no puc, però sí que ho necessito, però sí que vull, però no puc. I el que sortia, algunes notícies ha sortit, no? Que sortia alguna imatge d'alguna infermera o algun metge fent algun ball o fent alguna cosa, no? I aquest impacte negatiu que això ens dona, que potser és un moment de desestrès nostre. O sigui, pots 12 hores posant-te una mascareta i unes ulleres i sense tocar ningú. I el moment que t'has tret les ulleres i has fet una broma i l'has llevat, i aquest impacte negatiu que et fa retreure. I clar, això a nosaltres, com a cuidadors, primer que mai ens posem primer, i segon, que si alguna vegada ho fem a sobre, el toc, doncs així ens anem. Sí, són sensacions molt ambivalents. No sé, Mercè, si volies dir alguna cosa. Si no, tinc altres preguntes que m'han passat perquè us pugui traslladar. Bueno, no, sobre els comentaris que feien és això, no? El que deia la Núria, aquest sentit de culpabilitat que a vegades s'ha de poder gestionar, no? I realment, el que tu deies, és una necessitat que us prioritzeu. I justament perquè tu explicaves, perquè si tu te deixes pel final, després no pots tirar. Amb la qual cosa és bàsic que us situeu a dalt de tot, no? I primer
focalitzeu en vosaltres, us cuideu vosaltres perquè després també pugueu cuidar millor. I sobre el que deia el Robert, és veritat, és cert que en un moment d'estrès superenorme és allò de dir, simplement vaig a fer i en el moment en què baixes una miqueta és quan te surt tot. L'important és poder gestionar tot això que ha sortit, tota aquesta sobrecàrrega a nivell laboral, tot aquest desbordament emocional. Per això estem a Fundació Galatea, ja ho deixo. Però que és molt important cuidar-vos i en aquest sentit jo és una de les coses que més repeteixo. Per el que dèieu ara més vosaltres. Hi ha una pregunta que, aviam, jo crec que pot ser una mica complexa. Us la faig, aviam què podeu dir. Què li diríeu a aquells sanitaris que diuen que ara riure no toca, que estem en una situació massa complicada? Que riure sempre toca. Molt bé. No, que no, perquè tu dediquis un minut, 2 minuts a riure, no estàs deixant de dedicar tot el que tu saps, tot el que tu fas o tot el que tu has de donar a la teva feina. I que som sanitaris, però som persones i que aquesta part és com que s'oblida, no? I que jo també tinc família, que jo també pots tenir un estrès i que vinc a treballar i que riure sempre toca. Jo crec que sí. El fet de riure en aquestes situacions no és una falta de respecte, I jo crec que algú s'ho pot prendre com una falta de respecte i potser és això, és una forma d'alguna manera d'intentar recuperar el teu equilibri. Jo crec que això hem de ser conscients tot. No és una falta de respecte. I jo crec que es pot fins i tot fer broma, es pot fer amb tota la duresa dels moments que estem vivint. Es pot fer broma, es pot fer d'allò, evidentment sempre en uns límits, però es pot fer broma i jo crec que no s'ha de prendre com això. Totalment d'acord. Jo penso que les persones que pensen que igual no es poden fer bromes perquè tampoc l'humor per ells és una estratègia bona. Sabeu? Perquè no per tothom és bo. O sigui, l'humor en general és veritat, que va molt bé, però no tothom li serveix l'humor com a estratègia, sinó al contrari, que s'ho poden prendre d'aquesta manera. Llavors, és el que diem, intentar que sigui sempre amb el màxim respecte, però és supernecessari i per les persones que els funciona com una via d'escapatòria en aquestes situacions de tensió, necessària al màxim. Em diuen que hem d'anar tancant. M'atreviré molt breument a fer un petit comentari. Jo me'n recordo que, quan era molt més jove, lògicament, deien que, mira, aquest metge és un metge molt seriós, és molt bo. O sigui, identificaven la competència amb ser seriós, ser seriós. No sé si ara podria estar bé que el metge seriós és el que també en un moment donat pot utilitzar, com deia també el Robert, pot utilitzar l'humor, pot utilitzar la broma, pot descomprimir situacions tenses que a vegades es donen en les relacions amb els vostres pacients. És a dir, seriositat, identificar-ho, acostar-ho al concepte també de l'humor. Moltes gràcies a tots tres, ha estat un autèntic plaer i espero que ens seguirem veient aviat. Gràcies a tots. Moltíssimes gràcies. Un plaer, moltes gràcies.